precio a pagar para que haya unos juegos es que Aragón esté en esos juegos en una posición subalterna, desde luego Aragón no estará, y si Aragón no está, no habrá juegos. No voy a entrar en polémicas que no ayudan a nadie. Nosotros vamos a seguir trabajando en esta candidatura. Esas cabezas no están bien. Està debatuda i està acordada per la Comissió Tècnica, on hi ha el COE, on hi ha el govern espanyol, on hi ha el govern d'Aragó i Catalunya. Per tant, ahir el COE ho plasmava en una carta formal amb aquestes mateixes paraules de totes les parts. Resumint i sent molt clara, la proposta està tancada i no es pot reobrir per una nova sortida de to o per un nou estirabot del president d'Aragó. Per Catalunya és una molt bona proposta que huela mal, huele a caca podrida, que permet fer les proves més importants de l'esquí al nostre país i també l'hoquei gel, i ho vam dir dissabte i ho repetim avui, ara és un moment d'abandonar les polèmiques i de passar ja a la següent fase de treball de la candidatura, perquè és que ja estava acordat. Bé, a mi em sembla una magnífica iniciativa que la ciutat de Barcelona, la capital de Catalunya, es fixi projectes i objectius ambiciosos que puguin suscitar interès i complicitat del conjunt dels ciutadans. I en aquest sentit és una magnífica iniciativa. Caldrà conèixer els detalls i, evidentment, en el seu moment ser capaços de sumar i de teixir complicitats perquè pugui convertir-se en una realitat en aquest futur llunyà. Futuro perfecto, ¿verdad? Sí. Com serà l'any 2022. Per tant, aquesta sortida de to té molt poc sentit i només pot respondre a interessos electorals, segurament, no? Perquè sobre la proposta de distribució està clar que ja està tot dit i està tot acordat. Catalunya no renunciarà als Jocs d'hivern perquè és una molt bona oportunitat i perquè anem avançant respecte a aquesta candidatura. Per tant, això és el que hi ha en aquest moment. Teatro del bueno. El Consell opera des de l'espai lliure d'Europa, fora de les fronteres de l'estat espanyol, de tal manera que els seus instruments jurídics i financers queden fora de les seves urpes repressives. Així, en tant que institució republicana, fora de l'abast de la jurisdicció espanyola, arriba allà on les institucions autonòmiques no poden arribar. A més, el Consell, des de la seva creació, s'ha dedicat amb especial energia a crear eines tecnològiques segures i fiables, perquè el territori digital és un territori lliure que l'Estat no pot reprimir de la mateixa manera que el territori físic. Per altra banda, el finançament del Consell és fruit exclusivament de les aportacions personals dels inscrits a aquest cens republicà que és el registre. I a partir d'ara ja és cachondeo puro i ja està. Hem caigut en la trampa de això és més que una feina? Totalment, o sigui, jo crec que això està molt relacionat també, diguéssim, amb tota l'evolució que hi ha hagut durant els últims anys, diguéssim. No rep cap mena de finançament ni ajuda pública. El Consell és, doncs, autosuficient econòmicament, cosa que en garanteix la seva autonomia política. La seva capacitat d'actuació i, per tant, la seva força política augmenta quan el seu nombre de registrats s'incrementa. A veure on puc anar. Es tracta del canvi de lloc instantani. La veritat, m'ha costat molt dominar-la. Molta gent era processista perquè s'hi guanyava la vida i en va fer un negoci, com a periodista, com a proveïdor de serveis, com el que sigui. Però molta gent de bona fe estava convençudíssima que d'allò en podia sortir una societat millor. Per tant, jugar amb això tenia un punt de cínic, no? Això és greu el que m'està dient, perquè llavors vol dir que ens estaven enganyant a la societat catalana. ¿Dónde está la gracia? Que me he perdido.
¡Tú! ¡Hágase una lavada con una paella! Y la encontré porque estaba la paellera agarrada. Catalano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Un catalano, molto bella libertà. Això no va d'agendes personals. Això no va d'opcions personalistes que ens permetin tenir, suposadament, minuts de glòria. Zelensky no es de esos líderes que se escapa escondiéndose en un coche, en referencia clara a Carles Puigdemont. No, ahora vamos a decirlo al revés. ¿Se fugó o no se fugó escondido en el maletero de un coche? No la respuesta, ¿eh? El primer paso que tenemos que hacer es... Això va de fer un projecte col·lectiu, de fer un projecte fort, de fer un equip directiu, un equip dirigent que dongui resposta a la necessitat que avui el partit té i que, òbviament, Catalunya té. I, per tant, demano a tothom, i particularment a aquells que es vulguin sentir interpel·lats, assumir un repte, que és que treballem perquè hi hagi una única candidatura guanyadora al Congrés del 2022, que hi hagi una única candidatura que dongui resposta al conjunt del partit. D'això, tinc dificultats per liderar per això, i l'Adrià Alsina hi ha insistit molt, l'estratègia internacional del Consell es posa al servei no de substitució, sinó de complementar d'allà on no arriba el govern, pot tirar milles al Consell. Jo crec que el lideratge hauria de sortir d'aquesta lògica, però no sé, sé que no soc original perquè portem 4 anys demanant-ho. M'agrada la platja, la muntanya, llegir, ballar, escoltar música i una tarda de shopping i pel·li. L'home ideal ha de ser responsable, sociable, empàtic, cult, divertit, decidit i que li agradin els gossos. Doncs la Laura que busca parella, la Nora ara em deia busca nòvio, sí, busca nòvio, Nora. I si hi ha algú que estigui interessat pot trucar o enviar un missatge al 667 075 679. Abans sortia de sobreimpressionat al telèfon i que es posin en contacte. Per cert, divendres, nou capítol de la saga... L'acord social per l'autodeterminació i l'amnistia ja estava previst als pactes entre Esquerra, Junts i la CUP, un pacte de legislatura i un altre d'investidura, però tots dos recollien la necessitat de crear un gran espai més enllà del govern i dels partits, en el teixit social, amb l'objectiu de sumar suports a favor de l'amnistia i l'autodeterminació. La nostra voluntat és única i exclusivament visibilitzar aquest suport de la majoria social catalana. És a dir, és crear una eina que tradueixi aquest suport. Al grup promotor hi ha unes 30 persones d'àmbits molt diferents, social, polític, territorial i també d'edat. Ara estan consensuant un manifest que presentaran aviat i al qual s'esperen que s'adhereixin persones, entitats i associacions com més millor, però sobretot representatives d'aquest 70 o 80% de catalans que diuen que estan a favor d'una solució democràtica al conflicte entre Catalunya i l'Estat. Quan fa pocs dies el diputat Salvador Illa diu no hi haurà amnistia i autodeterminació, no perquè jo ho digui, sinó perquè els catalans i les catalanes no ho volen, nosaltres li diem no.
Els catalans i les catalanes sí que ho volen. El que passa que no és voluntat política de respectar-ho. Però els catalans anem a demostrar, ja ho sabem, però anem a posar sobre el paper que sí. Perquè les conclusions estaran llestes l'1 d'octubre i a disposició del govern, de la taula de diàleg, si és que es torna a reunir, i de tothom qui ho vulgui per explicar aquí i a fora quin és el suport real a l'autodeterminació i a la fi de la repressió. I precisament perquè s'arrela i es legitima l'1 d'octubre, el condueix al voltant del govern que el feu possible, amb l'ajut de gran part del poble català. Si quieren reír, escuchen lo que viene. Molt més directa i divertida que la majoria de nosaltres no seríem capaços de fer-ho amb tanta gràcia. La retòrica és un dels grans mals de la política. Moltes frases em molesten, però del tipus no cedirem, ni un pas enrere, no permetrem que es traspassi aquesta línia, aquest tipus de coses que no van enlloc. D'acord, no permetrem que es traspassi aquesta línia. Molt bé, com ho fem? Això no. Semblem tots Churchills i no ho és el cas, ni molt menys. D'això tinc dificultats per liderar, per això i és que Europa i el món s'adonés que Espanya és un problema per la democràcia europea. I per tant, en aquest sentit ens interessa parlar de l'exili, però no per entrar en discussions que no formen part de l'estratègia del Consell. Mira, tu i després tu. Enhorabona. Gràcies. Finalment, perquè... Que guai! Bé, jo presentava les eleccions com a cap de llista de Junts per Catalunya després de les primàries, naturalment amb l'ambició legítima de poder governar la Generalitat de Catalunya. Pràcticament d'empat tècnic entre els dos partits independentistes i després 9 escons també a la tercera força independentista que té representació al Parlament de Catalunya. A partir d'aquest moment jo podia haver optat per o bé participar en un acord de govern que encara no està culminat com a vicepresidenta del govern o bé optar per la presidència del Parlament. I fent una reflexió pausada, profunda, rigorosa i crec que honesta del resultat de les eleccions i d'aquestes opcions, he triat també, naturalment, en coordinació amb l'executiva de Junts per Catalunya, l'opció de la presidència del Parlament, per poder-hi fer una feina que depèn més directament en primera persona, la feina d'un govern és més col·legiada, i que centralitzi la importància que té el Parlament, recuperi la importància política que té el Parlament de Catalunya i esdevingui la seu de la sobirania popular sense ingerències per part d'altres poders. I per tant, al final aquesta és la tria que he fet i avui ho he explicat també en la declaració d'intencions del discurs. Ni vies màgiques ni taules de monòleg. Jordi Graupera, què sembla la reacció que va tenir la presidenta del Parlament? Ho vaig explicar aquí divendres, potser no vas veure el programa. No, no ho vaig veure. Està bé, està penjat a TV3 a la carta. Doncs ja ho recuperarem. Joan Serra, bon dia. Sisplau, han d'abstenir-se d'entrar a l'hemicicle. Si us plau, els convido a que es mantinguin a la zona prevista pel públic. Els demano, sisplau, que abandonin l'hemicicle perquè puguem continuar amb la sessió de control. Em deixes anar al lavabo? És que m'estic pixant molt. Se te escapa l'orina, ¿verdad? Què dius? Sí, dona'm 3 minuts i ara tornem. Fins ara. No hi ha problema. Tu eres Wallenberg. En fin. Aquí no hay quien viva, aquí no, aquí no. En aquest planeta ja tot pot convertir-se en un bé de consum.
Un producte d'usar i tirar. També l'amor. La manera de buscar parella de Leonardo DiCaprio s'ha convertit en motiu d'acudits. Bueno, per mi és un honor. Presos per aquesta insaciabilitat consumista, es pot trobar aquella o aquelles persones que et facin enamorar-te de veritat? El sexe, ¿no? És més tabú l'amor que el sexe a vegades. En todo caso, el sexo lo practicaría yo. Homes! Prada venia d'una llarga relació monògama i normativa, però enmig del procés es van acabar separant per com li va afectar l'experiència. No es como para que yo pueda sentir una relación de amor. Pues escolta, menys parlar i més espavilar-se. Gran sentimiento de amor. Arreando, que és tardi. Gangnam Style. Catalunya sempre, sempre, per damunt de qualsevol altre interès polític. L'escola no és un espai de rendició. El català no és matèria de negociació. Prou! Tenim dret a viure en català, no a la reforma de la llei que empara la immersió lingüística. 100% en català. La benzina ja es paga a 2 euros al litre en algunes benzineres. Els advertim que les imatges poden ferir la seva sensibilitat. El preu de la gasolina de 98 octans ja es paga 2 euros al litre, un preu mai vist. La gasolina de 95 i el dièsel també s'estan encarint. Què és la zona de confort? S'ha d'abandonar la zona de confort? Mira, la zona de confort no s'ha d'abandonar. Sota cap cas. Carai. O sigui, si vostès trinquen... El guió diu depèn. Però com un guió? Com un guió? El guió diu depèn. Me da igual. Què guió ni què guió? Estem en guerra o no estem en guerra? A tomar por rasca. Sota cap concepte depèn. Sota cap concepte depèn. Et vaig a dir. Sota cap concepte. La qüestió és, si tu ets... Ara no entenc la lletra, hosti, és que de veritat. Que mala suerte. Hagués hagut de seguir per la línia de la tipografia. Hora tarda. Tu et lies amb una senyora russa, que ara és la teva dona, tu et vas sorprendre perquè la teva sogra et feia petons a la boca. Però piquito no morreo, no. No, és entre piquito i morreo, però sense llengua, eh? Sense llengua? Sense llengua. Menos mal! Sense llengua. Ara ets un heroi nacional. No ho crec. Però saps què passa a Catalunya amb els herois nacionals, no? Cauen, bueno... Els matem després, eh? No. Que això és molt greu, eh? Voy a llorar. Això és molt greu, eh? Voy a llorar. Los últimos escaños de cada provincia se pueden decidir por 15 votos. Y ahora, si se quieren reír, escuchen lo que viene. Y las batallas, pues no se ganan hasta que se ganan. Y todas se ganan en el último minuto. Todas no, pero muchas sí. Mare de Déu. Hi ha gent per tot en el món. La revolución solo puede nacer de un gran sentimiento de amor.